abans tenia com no un prototip, però sí que a mi pensava, la gent que no té llar, doncs, per alguna cosa serà, no? Però ara he vist que no, i encara més ara, amb la crisi i amb tots els problemes que hi ha ara, doncs, si caus, caus. I és difícil tornar a aixecar-se si has caigut. La participació en el programa Escola Amiga m'ha posat en contacte amb tota aquesta gent que necessita ajuda per part de la resta dels ciutadans. M'ha fet conscient del problema que hi ha i realment m'ha ajudat a participar en aquesta problemàtica. La percepció que tinc ara de les persones sense llar és completament diferent, principalment perquè abans no en tenia consciència. Sí que tothom en sap que n'hi ha, però realment al no estar en contacte no n'ets conscient d'aquest problema d'aquesta gent que necessita ajuda, i en canvi ara ja la cosa ha canviat. He vist que qualsevol persona ara pot quedar-se sense llar d'un dia a l'altre, i també visitar l'alberg i estar més pròxima a ells m'ha fet també posar-me a la seva pell i veure també el que... Clar, no ho sé el que han arribat a patir, però ho entenc d'alguna manera. Jo crec que primer el que s'ha de fer és mostrar als joves el que està passant actualment i la gent que no té llar i tot això. O sigui, primer fer-los conscients i després també fer-los conscients que poden fer alguna cosa. Nosaltres hem fet això, hi ha 1000 coses que es poden fer i cada vegada molt originals, vull dir, no sempre s'ha de buscar la via ràpida.